Ens trobem a la plaça Assumpció. És el cor del barri de Sant Narcís. És un barri viu, és un barri complex, és un barri que ha patit molts canvis en els últims anys de població i també en aquests moments és l'epicentre d'una gran obra que és el tren d'alta velocitat. Tenim enormes potencialitats. El centre cívic, amb un teixit associatiu potent, reivindicatiu, alhora col·laborador, un pla comunitari, educació i convivència, que ja fa anys va teixint amb Santa Eugènia complicitats, però que necessita que se l'escolti més. Necessita que les accions que l'Ajuntament fa, i en fa, aquesta plaça està ben urbanitzada, hem fet accions importants en el centre cívic, però aquestes accions de vegades li falta cor, és a dir, li falta la complicitat que genera que els veïns no se sentin informats o informats massa tard de les accions que es fan, sinó que formin part del moll, de l'os, de les decisions, de les aplicacions que nosaltres fem. Educació i convivència ha significat fer això en els àmbits socials, però això, que és important, és insuficient. Necessitem que la mobilitat, que l'urbanisme, que el seguiment de les obres que poden afectar aquest barri, els veïns se'n sentin còmplices, se sentin que tenen veu i que aquesta veu es fa sentir. En els propers anys aquest Ajuntament ha d'anar per aquí. Les realitats diferents dels barris de la ciutat i aquesta voluntat de fer una sola ciutat necessita més enllà de 25 veus dels regidors i regidores de la ciutat. Aquest és el repte Sant Narcís i també és el repte d'altres barris de la nostra ciutat.